Quan saps de dinosaures? Endevina el dinosaure pel so. Triceratops, Pterodàctilus o Velociraptor. Endevina el dinosaures per la silueta. Spinosaurus, Pterodàctilus o Archaeopteryx. Què significa Velociraptor? Ràpid i lladre, petit i intel·ligent o prim i fort. El terme Brachiosaurus significa coll llarg, braços llargs o peus petits. Qui és el rei dels dinosaures? El T-Rex, Diplodocus o Argentinosaurus? Els dinosaures ponen ous. Veritable o fals? Endevina la pel·lícula amb la música. Parc Juràssic, Caminant amb dinosaures o El viatger d'Arloop. Endevina el dinosaure per la silueta. Stegosaurus, Diplodocus o Triceratops. Endevina el dinosaure pel so. T-Rex, Raptor o Diplodocus. Quin dinosaure es diu T-Rex? El Raptor, Tyrannosaurus o Triceratops? El Tyrannosaurus és carnívor, herbívor o insectívor. Endevina el dinosaure per la silueta. Raptor, T-Rex o Brachiosaurus. Quin és el dinosaure més petit? Triceratops, Velociraptor o Microraptor? Endevina el dinosaure per la silueta. Raptor, Brontosaurus o Pterodàctilus. Endevina el dinosaure per la silueta. Anquilosaurus, Stegosaurus o Allosaurus. Endevina el dinosaure per la silueta. Stegosaurus, Tyrannosaurus o Velociraptor. Ànim que vas per la meitat. Endevina el dinosaure pel so. Brachiosaurus, Tyrannosaurus o Stegosaurus. Quin és el dinosaure marí més perillós? Spinosaurus, Megalodon o Mosasaurus. Quin és el dinosaure més gran? Spinosaurus, T-Rex o Raptor. El Diplodocus és herbívor, carnívor o caníbal. Els dinosaures van desaparèixer. Fa 66 milions d'anys, fa 33 milions d'anys o fa 2 milions d'anys. Quin d'aquests dinosaures és un carnívor? Stegosaurus, Allosaurus o Anquilosaurus? Quina és la peculiaritat del T-Rex? Les seves potes petites, el seu cap petit o els seus braços petits. Endevina el dinosaure per la silueta. Diplodocus, Stegosaurus o Anquilosaurus. Quin és el dinosaure més gran?
Argentinosaurus, Brachiosaurus o Tyrannosaurus? Com es diu un dinosaure que roba els ous d'altres dinosaures? Ovípar, oviraptor o omnívor? Els dinosaures són amfibis, rèptils o mamífers. Endevina el dinosaure per la silueta. Raptor, iguanodon o megalodon? Quins dinosaures encara existeixen? Elefants, cocodrils o ocells? Endevina el dinosaure per la silueta. Tèrrex, Brontosaurus o Stegosaurus? Endevina el dinosaure per la silueta. Allosaurus, Parasaurolophus o Triceratops? La cresta del Parasaurolophus s'usa per lluitar, comunicar-se o menjar. Si has arribat fins aquí, gràcies.